I en aquestes hores continuen les feines de recerca dels dos joves excursionistes perduts al Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. L'avís el va donar la família dels joves després de no tenir-ne notícies des de divendres passat. La recerca s'està fent a contrarrellotge perquè a finals de setmana torna el mal temps i la neu també a cotes altes. Fins ahir van resseguir per terra i aire unes 1.500 hectàrees entre el refugi de Colomers i Espot, on la parella va deixar el vehicle. Però al no obtenir resultats, avui bombers, Mossos, agents rurals i pompiers d'Aran han ampliat la zona. Hi ha 35 persones en la muntanya caminant, més 3 helicòpters. Els dos desapareguts, lleidatans de 27 anys i tots dos llicenciats en Medicina, van deixar el cotxe dimarts 22 en aquest aparcament de Prat de Pierro, l'últim punt on es pot arribar en vehicle particular al Parc Nacional, i van començar la travessa dels carros de foc, que volien fer en 6 dies. Avui el Pallars ha fet un dia espectacular, però aquí, al Pirineu, la meteorologia pot canviar de cop. I això és el que va passar divendres passat, que va nevar i les temperatures van caure en picat. I aquí dalt es van donar temperatures de ple hivern, que calculin que si el dissabte a la nit cap a diumenge van baixar 20 sota zero allà dalt. Al fer-se fosc han aturat la recerca. Demà, a primeríssima hora, s'hi tornaran a posar el màxim d'efectius possibles, perquè de cara a divendres tornen a pronosticar mal temps. Rosa Talamàs Tapioles, TV3, Espot.